Ei, molt bona tarda, animals. Avui som dilluns, dia 28 de gener de 2019 i, com cada dilluns, toca secció de l'objectiu. Pels qui no ho sapigueu que aquesta secció tracto d'aconseguir alguna cosa que porti quelcom a una comunitat i, en aquest cas, doncs, el primer objectiu és aconseguir que Twitch incorpori el català com a llengua seleccionable a l'hora de configurar com estem emetent una retransmissió a Twitch. D'aquesta manera aconseguirem que també es puguin filtrar a l'hora de buscar-les i cercar-les i, per tant, que sigui més fàcil que el públic català trobi que té contingut per gaudir a Twitch. Dit això, va, estem ja, em sembla que a la setena setmana d'aquest objectiu. I a veure, primer, què fem sempre? Doncs repassar què és el que havíem d'haver fet la setmana passada. La setmana passada, si us recordeu, el que vaig demanar és que m'ajudessin aquelles persones que realment haurien d'estar més implicades en tot això. Sí, els youtubers i creadors de contingut a Twitch. I el que els vaig demanar és que fessin uns vídeos per tal de fer que tot el seu entorn se n'adonés que hi havia aquesta petició, tothom ho compartís i això es fes com una gran bola enorme i arribés a tanta gent que tinguessin molts i molts vots. La veritat és que sabia que era un objectiu difícil, perquè fer un vídeo requereix de temps. I, per tant, tenia molts dubtes que això funcionés. Per això ja vaig anunciar que donaria un període més llarg de temps perquè la gent s'animés i l'anés podent realitzar i publicar. Així que, què hem tingut aquesta setmana? Doncs hem tingut a tres persones que s'han apuntat a fer aquest vídeo. La primera persona no és una persona en si, sinó que és una associació, concretament una federació, i concretament és la Federació Catalana de Clash Royale, que va ser la primera en estrenar-se en fer un vídeo a Twitter i a YouTube, que us deixaré aquí sota, i el podeu veure aquí mentre jo parlo, a la qual li agraeixo moltíssim l'empenta que va donar a la proposta, perquè realment em sembla que ho van publicar un dimarts i s'hi van posar molt fort i van fer que el número de vots passés de la xifra a la que estàvem a 500 vots més. Per tant, ull, alerta. La segona persona que va sumar-se en aquest objectiu i en aquest projecte de fer el vídeo de Catalan Love Twitch va ser una persona que realment emet contingut a Twitch i ho fa en català, i potser és la persona catalana que té més seguidors a Twitch i és ni més ni menys que l'Eloi Montagut, conegut a Twitch com a Enero13. De tot el que us vagi dient us aniré deixant els enllaços a baix per si us voleu seguir, si voleu saber qui són, si voleu retuitejar, etc. Ell també ens va fer un vídeo on engrescava la gent a que se sumés en aquesta votació, la compartís i la fes més gran. I finalment em queda una altra persona, en aquest cas un youtuber català anomenat Darth Segador, Darth Vader, perquè és un youtuber que es dedica exclusivament a fer contingut en català relacionat amb Star Wars. Si aneu al seu canal de YouTube, Darth Segador, doncs trobareu tot el que aquesta persona ens produeix i amb el que ens podem distreure dia rere dia. Dit això, a part d'això us vaig dir que continuaria apretant amb Twitter perquè m'està donant molts bons resultats. I això vaig fer. I amb això què hem aconseguit? No us miraré a la càmera perquè m'he fet aquí un carrusel que em permetrà anar llegint totes les persones que aquesta setmana ens han ajudat des de Twitter, que realment ha estat espectacular. Mira, la primera persona va ser en Cesc Freixas, cantant i escriptor de cançons en català. Després vam tenir també l'humorista Jair Domínguez. També en Josep Maria Virgili i Ortega, catedràtic de l'Institut de la Llengua Catalana emèrit i membre de Coine i del Cercle Vallcorba. Després també vam tenir a la Laura Borràs, que és la consellera de Cultura del Govern i diputada de Junts per Catalunya al Parlament de Catalunya. Qui més? Doncs, evidentment, la gent de clashroyale.cat, que conjuntament amb la Federació Catalana de Clash Royale es van
es van sumar a la gresca, no? I ells, jo estava demanant arribar als 2.000 i ells no, ells a pels 5.000, deien, no? I mira, potser acabaran tenint raó. Qui més? En Pinget. No sabeu qui és? Doncs en Pinget és un periodista que escriu en castellà a una de les revistes més importants de parla castellana, ni més ni menys que Eurogamer Espanya. Qui més? Doncs la Plataforma per la Llengua, per fi, ens ha donat una bona empenta i va fer tuits expressament per aquesta campanya i tenim pendent publicar alguna cosa al seu web. I a veure, Plataforma per la Llengua ja està, no, veus, sabia jo que tenia alguna més. Enratllat, a Twitter, possiblement si us dic això, molts no sabreu qui és, d'altres sí, no ho sé, té 6.705 seguidors, o sigui que potser algú el coneix, val? Però és una persona que ha treballat en empreses com Fabric, Periscope o Twitter. Amb això ja us ho dic tot. Diu, entre Barcelona i San Francisco, New York i Tòquio. O sigui, imagineu-vos el nivell d'enratllat. I per acabar, agrair a 3 de 10 que cada dia ha anat afusellant demanant el suport per a aquesta campanya. O sigui que realment ha estat espectacular, no? I amb tot això, què hem aconseguit? Ha arribat l'hora de mirar la xifra. Us podria dir el que jo havia vist fa ben poc, però m'agradaria que hagués pujat i per això vaig a refrescar-ho ara mateix, val? I a veure... De fet ha baixat un vot, algú m'ha tret un vot, val? Perquè fa poc teníem ni més ni menys que 2.799 vots, però ara mateix estem amb 2.798, és a dir, quasi 2.800, el que vol dir que de la setmana passada, que començàvem amb 1.841, hem fet pràcticament un augment de 1.000 vots, o 1.000 punts, val? Perquè els vots van de 3, de 2 o de 1, és a dir, que no són 1.000 vots, són 1.000 punts de votació. Què me'n dieu? Brutal. És que estem a 2.800, quasi 3.000. Espectacular, continuem sent la idea amb més moviment. Continuem en quarta posició de la idea més votada de 4.800. I m'estan arribant veus ja directes de Twitch, de que el tema s'està parlant a Twitch Espanya. O sigui que la cosa comença a donar els seus fruits. I ara, què tocaria? Doncs ara tocaria agafar i dir, vinga, què fem aquesta setmana? Doncs aquesta setmana continuarem igual. Vull que vosaltres, els que feu contingut a YouTube i els que feu contingut a Twitch, feu vídeos demanant el recolzament per a aquesta campanya i els feu amb el que us vaig indicar al vídeo anterior del hashtag catalanlovetwitch i no sé quina cosa més demanaven. Demanava 2 més, però us deixaré l'enllaç aquí baix perquè el veieu. I evidentment jo continuaré apretant per Twitter a personalitats que crec que els interessa aquest tema i que m'ajudaran a fer-la més gran perquè els vots continuïn sumant. Dit això, va sent hora d'acabar. Som dilluns, acabem l'objectiu, molt contents amb el que hem aconseguit i molt agraïts sobretot d'aquestes persones de Twitter que ens han ajudat a fer més gran la bola i aquests 3 valents de la Federació Catalana de Clash Royale, en Dar Segador i l'Eloi Montagut, àlies Enero13, que són els primers valents que s'han animat a fer un vídeo per promoure la campanya. Així que res, ens veiem el proper dilluns amb més feina feta i esperem que amb moltíssims més vots.